Bon dia, sóc David Cirici, em dedico a escriure i us parlaré de Zona Prohibida. Aquesta novel·la és, de fet, la continuació d'un altre llibre que havia escrit fa molts anys, L'esquelet de la balena, el 1986, i que ja parlava d'aquestes escoles de muntanya en què els alumnes viuen tancats, confinats, en què els professors són hologrames i els pares, doncs, tot el que saben dels pares dels alumnes és el que tenen enregistrat. Els pares els han deixat des d'un passat, que no se sap si molt llunyà, doncs, un seguit d'enregistraments que poden consultar. I tot això a causa d'una pandèmia provocada per un virus. Suposo que us recorda alguna cosa. Doncs bé, aquesta novel·la té una continuació amb la decisió d'en Vigo, que seria la tercera novel·la, i el que intento explicar en aquests llibres és el protagonisme que teniu els joves i els adolescents en aquest moment de la història. Vosaltres heu de decidir el futur, vosaltres sabreu com voleu aquest món que us estem deixant en bastantes males condicions. Canvieu-lo, sisplau. I bé, espero que ens veiem ben aviat. De les alegries que m'ha donat aquesta novel·la és els nois i les noies que em diuen que no poden parar de llegir-lo, i això sempre és boníssim. Fins molt aviat.